El passat divendres del barri d'Hostafrancs es va fer de nit a ritme de futbol 5. L'equip a la vida Braval A es va enfrontar als locals del Centre Montserrat Xavier en un partit intens de la jornada 7 de Lliga. Els de Montserrat Xavier van començar amb força pujant el marcador ràpidament i agafant distància vers el Braval, que va tancar la primera part amb un gol a favor. A la represa, Montserrat Xavier dominava el partit i el conjunt visitant seguia resistint. Si va destacar en un àmbit concret, aquest sens dubte és l'esperit de lluita, és la constància. Davant un rival superior, els esportistes del Braval no van reduir la marxa en cap moment i es van aferrar al joc fins que va sonar el darrer xiulet. Desigual a nivell de lloc, però bueno, l'important en aquest sentit a nivell de consell escolar, doncs que els jugadors han tingut un comportament molt correcte amb els valors que promulguem des del CEP, d'esportivitat, que és el principal, i després que s'ho passin bé principalment i, bueno, i que no hi hagi hi ha hagut algun petita lesió però que no ha portat a més i tot bé. Destaco pues, a l'equip visitant pues, la seva persistència de jugar, de competir i, bueno, i de mantenir els valors i a l'equip local pues, a nivell d'allò pues, ha fet un gran partit, la veritat. Todo bien. Primero nosotros hemos marcado, pero luego ellos lo han remontado. Aunque hayamos perdido, nos hemos divertido. Creo que el siguiente partido nos marquen menos goles y ganemos. Jo crec que ha estat bastant bé, perquè bueno, ja ens hem preparat bastant, sobretot amb l'entrenador. Gràcies, està per allà, l'Herrero. Que bueno, jo crec que som un equip bastant bo, ens ho mereixíem. Uau, hem jugat tots molt bé, tots. Es podria dir que un equip, un equipàs, unes jugades, està molt bé, està molt bé.